Hola, bon dia. En primer lloc, des d'Alerta Solidària, el col·lectiu antirepressiu de l'Esquerra Independentista, volem donar les gràcies a la CUP que ens girem Barcelona per cedir-nos aquest espai i aquest torn de paraula. En primer terme, volem expressar la nostra solidaritat amb les preses anarquistes que ahir van detenir per part dels Mossos d'Esquadra en una operació policial que ja és prou coneguda, perquè no ve de nou, sinó que ja ve d'una antiga operació Pandora, que és una instrucció completament diferent, però que s'emmarca en aquesta repressió per part de Mossos d'Esquadra cap a qualsevol moviment polític que intenti de capgirar el sistema capitalista. Alguns segurament ens diran que aquesta operació ve dels jutjats centrals d'instrucció, que aquesta operació ve de Madrid, però no és cert. Aquesta operació no ve de Madrid, sinó que aquesta operació és amb la total connivència de Convergència Democràtica de Catalunya. Qui ha instruït aquest cas, qui ha fet totes aquestes investigacions, han estat els Mossos d'Esquadra. Són fantasmes construïts dels Mossos d'Esquadra a partir de registres, a partir de diferents informacions que han anat traient, crec jo, que de manera completament il·lícita, dels moviments socials. I han construït completament fantasmes a partir de poques informacions que han anat traient des de l'any 2012. Per tant, no és exclusivament una operació dels jutjats centrals d'instrucció de Madrid, és una operació que ha estat completament dirigida per Mossos d'Esquadra, amb l'aprovació, òbviament, dels jutjats centrals de Madrid. Per tant, veiem que quan es tracta de reprimir els moviments anticapitalistes, Convergència Democràtica de Catalunya no té cap mena d'escrúpols en anar a Madrid a demanar permís per reprimir i detenir les nostres companyes. A més, per últim, i no vull allargar-me gaire, volem condemnar sobretot una qüestió que és des del punt de vista de les garanties, des del punt de vista d'una societat democràtica. El que no es pot fer, a més enllà de detenir persones pel simple fet de lluitar, no es pot segrestar gent perquè se les està segrestant sense saber de què se'ls acusa. L'operació està en secret de sumari, ni les advocades ni les pròpies detingudes coneixen de què se'ls imputa. I ara, avui se'ls està fent el trasllat a Madrid, demà passaran a declarar davant dels jutjats centrals d'instrucció i encara no saben per què estan allà. I si entren en presó preventiva, estaran segrestats en presons de l'estat espanyol sense saber per quin fet estan preses. Moltes gràcies.